El Mallorca vol tornar al camí de la victòria en el darrer partit de la primera volta. Tot i sumar 3 empats seguits, Vicente Moreno lleva ferro els darrers resultats. Jo crec que estem en una bona línia, jo a l'equip el veig bé i el proper diumenge perquè sigui una victòria i és el que tenim en la ment. Per al tècnic valencià la temporada està sent bona, però sempre crec que n'hi ha sempre marge de millora, sempre se pot millorar i en això estem, no? En aquesta idea de saber que mai vas arribar a la perfecció, però volem buscar-la, no? Volem buscar-la i volem millorar. El que també es pot millorar és la plantilla en el mercat de fitxatges d'aquest gener. Tot i així, Moreno només pensa en el Deportivo Aragón. Jo me vull mantindre al marge per lo menys fins a després del partit no? Perquè, com he dit abans, és important ara mateixa són els que estem, o els jugadors que estan. Vicente Moreno s'ha acomiadat dels mitjans desitjant les bones festes, i això és el que ha passat. És l'última roda de premsa abans dels Nadals. Pues teniu raó, pues entonces no dir res. Entonces no dir res, el diumenge. Vinga.